Estem així en Brian, en València. Efectivament. Què sent vostè com a manifestant? Jo sent res, estic quedant-me sordo, sí. Grans arguments, els de Brian. Sí, hi ha un poc més que no sé. Tanta manifestació, sí, ja està fent el callo. Després tenim a Jordi, periodista de La Razón. Hello, man. No. De La Razón. De De La La Razón. Vanguardia. Ah, de La Gaceta. De la Gaceta. De La Gaceta. Impresionant. ¡Vale, Paquito!